rebutja la defensa del Sant Jaume, l'ha baixat a les mil meravelles, el bo de Miguel Rodríguez, que aixeca el cap, fa una assistència per Ferrón, Ferrón, Ferrón! Gol de la Unió Esportiva Figueres, gol brutal, excels, meravellós de Xavi Ferrón, després d'una passada deliciosa de Miguel Rodríguez. Fixin-se com aixeca el cap, com troba l'espai i com Ferrón orienta la pilota i amb cama dreta bat el porter del Sant Jaume. Minut 43, Figueres 1, Sant Jaume 0. La té ara Luis Ruiz, veurem què farà, se'n va molt bé del seu marcador, quina assistència més bona per Sica, Sica que fa la passada de l'amor, gol, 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 Joel, gol, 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 gol de Casado, golaç estratosfèric de la Unió Esportiva Figueres, quina gran jugada aquí tenen de Luis Ruiz, al lateral esquerre que orienta la pilota, que se'n va cap endavant, que supera el seu marcatge, fa una gran passada per Sica, que amb cama esquerra veu molt ben desmarcat a Joel Casado, que al minut 63 fa la Figueres 2, Sant Jaume d'Olot 0. Ara que la té la Unió, se'n va cap endavant l'equip de Jordi Grabolosa, l'assistència no ha estat bona, veurem què passarà, que ve la pressió d'Àlex Pérez, Àlex Pérez que continua amb la pilota, Àlex Pérez que fa la centrada, el remat de Joel, el travesser, atenció al rebuig, gol, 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 Ferri, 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 gol, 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 de la Unió Esportiva Figueres per fer el tercer al minut 80 d'encontre, que ve la pressió d'Àlex Pérez, ha sorgit efecte aquest bon robatori de pilota, el remat increïble de Joel Casado al pal i el rebuig l'aprofita amb tot entrant des de darrere el debutant Ferran López per ser el seu primer gol com a unionista. Senyores i senyors, 3-0 guanya la Unió, podem estar orgullosos, l'equip està donant la cara i ho estem fent la mar de bé, increïble avui. La Unió Esportiva Figueres, aquí la tenim. Compte ara el del Sant Jaume, Uriel! L'ha tret molt bé Uriel quan anava a marcar el 2-1 per retallar distància del Sant Jaume d'Olot. Fixin-se, la definició que era boníssima. I Uriel per darrere es creua i amb la seva cama dreta envia la pilota a córner. Increïble Unió! Quin gran partit estem fent. Fem ciutat, fem Unió. Endavant, primer equip masculí del Figueres! Som-hi!